Galècia. Juli Cèsar espera la rendició del cap dels gals, anomenat Vercingetòrix, i que acaba de vèncer. Aquesta victòria tan brillant estimularà la seva ambició tornant-la il·limitada. Camineu més de pressa! Vinga, gandols, vinga! Miri, senyor, aquí hi ha un parell que ho troben divertit. Ara veuràs! Està prohibit riure! Sereu castigats! Sí, doncs té! Juli Cèsar, durant la batalla, va dictant els esdeveniments. Tal com estava previst, els gals no van poder resistir la pressió de les regions romanes. Només va caldre rodejar-los per provocar la seva dispersió i així poder tancar els fugitius a Alèsia. Vull que se sàpiga que quan jo dirigeixo una campanya no hi ha res ni ningú que m'impedeixi triomfar. Tots s'han de cedir davant les meves legions. Demà Roma dominarà el món i no seran aquests gals bàrbars qui ho impediran. Si cal, els exterminarem. I vull que això ho sàpiga tothom. Deixi'm anar! Deixi'm anar! Deixi'm anar, canalla! Deixi'm anar! Senyor, ha vist aquell arbre d'allà? No creu que hi quedaria molt bé a casa seva? Tu, peixarró! Tu em portaràs aquest arbre! Ei! Passar-hi o no passar-hi? Aquesta és la qüestió. Aquest cop la república està en perill, però nosaltres com a membres d'aquest august senat frenarem aquest general ambiciós. Mori Cèsar! Mori Cèsar! Endavant! És meva, jo l'he vist primer! No, he estat jo qui l'ha vist primer! Amb el triomf del Cèsar, Roma es convertirà en la capital del món. Visca Cèsar! Al pòrtic de Mimicius es reparteix blat a tota la gent del poble. Ara el següent. Quan hom té la sort de ser ciutadà romà, no cal que treballi. La ciutat s'encarrega de proveir-los de pa i de jocs. Cèsar ha fet construir 2 teatres en hemicicle, col·locats l'un al costat de l'altre. Tan sols cal un senyal de Cèsar per fer que entrin verticalment els edificis que més endavant s'uniran per formar un circ. Heus aquí una innovació que més endavant serà molt popular en el món de l'espectacle. Ave, Cèsar!
L'indult o la mort! La mort! La mort! La mort! Què passa, que no t'has de barallar o t'haig d'estomacar per obligar-te? Senyor, tinc una idea. Què passaria si... Obriu! Mira't el Quingater. I ara a veure què passa. Sovint hi havia incendis al casc antic de la ciutat, on la majoria de les cases eren fetes de fusta. Els bombers tenien molta feina. El foc i les flames. L'eloqüència és semblant a la flama i necessita alguna cosa que l'alimentin. Com la flama existeix pel seu moviment i es consumeix quan il·lumina. Bon dia, bon dia. Per la glòria de Roma construirem camins. És molt senzill. Mireu, sorra, lloses, pedres, tot sortirà d'aquí. Ara us ho ensenyaré. Fixeu-vos-hi molt bé. Això és una llosa. No és pas així. Primer agafem la sorra, després les lloses, les pedres... No, les pedres no, una llosa. Els camins tots sortiran d'aquesta columna i arribaran a tot arreu del món. Quina glòria per Roma, sí senyor, i també per mi. Per Júpiter. La norma que segueixen les vies romanes és la d'anar sempre en línia recta. No importa l'estat del terreny, la qual cosa ocasiona més d'un problema. Vinga! Vinga! Amunt! Vinga! Fes-me-ho! No, espera! Vinga! Vinga! Una mica més i arribem! I arribem! Oh, quin amfiteatre més bonic es podria construir aquí, amb una bona acústica. Atureu la feina que esteu fent. Necessitem el material per construir un amfiteatre. Però, mestre, no tenim plànols per fer-ho i no tenim materials. Totes les lloses són els camins. Doncs que les treguin de seguida per col·locar-les allà. Però què diu? Però què és això? Escolti'm, li importaria dir-me on és el camí? Però, general, miri el magnífic amfiteatre que hem construït en el seu lloc. Ara bé, si vol. El Cèsar ordena que es continuï construint el camí. Està bé, vosaltres, els generals, no sou gaire amics de l'art,
Està molt millor d'aquesta manera. Oi que és bona idea haver construït aquestes termes aquí? No. D'acord. No en parlem més. I vagi en compte si torneu! Begui una mica. Aquesta aigua és boníssima. Mestre, el necessitem a Roma. És una ordre del Cèsar. El carro és a la seva disposició. No. El carro no m'agrada. Jo aniré amb la meva llitera. Però aquest parell són molt escarransits. Vull aquest i aquest. Com que he decidit modernitzar la ciutat, destruirem les parets del vell recinte, desviarem el corrent del Tíber, distribuirem el camp de Mart i construirem el fòrum de Cèsar en aquest lloc. Però escolta, Cèsar, si no hi ha prou lloc. Ah, que no hi ha prou lloc? Mestre, l'has de trobar. Enderrocar els edificis per fer-ne de nous és part fonamental de la feina. Promeses, sempre promeses! Tan sols saben fer això! Ciutadans de Roma, lluiteu contra aquells que abusen de vosaltres! Fem el ridícul! Dimissió, abdicació! Dimissió, abdicació! Dimissió, abdicació! Dimissió, abdicació! Dimissió, abdicació! He inventat una màquina que us ajudarà a fer les feines més carregoses. Mireu. Sí, d'acord. No és genial? Ja està. Però què és el que... Què passa? Però com és possible? No pot ser. No pot ser. El progrés ha d'anar endavant. La feina no avança. Això d'estar acabat d'aquí a 8 mesos. No, Cèsar, necessitem 12 mesos. Ho heu de fer en 8 mesos. Escolta'm, Cèsar, ara t'ho explicaré. T'escolto. Cada any té 4 estacions. La primavera, l'estiu, la tardor i l'hivern. Veiem lluna plena 3 cops cada estació. Tot aquest temps equival a 365 dies, un any o 12 mesos. T'he convençut, Cèsar? D'acord. Veieu, així naixerà el calendari julià, el nostre calendari. Ei, vosaltres, joves, veniu aquí. Darrere teu. Aquest és el meu últim invent. S'anomena rellotge d'aigua. Oi que és genial? Foc! Foc! Allà, mireu! Han quedat atrapats! Deixeu-me passar. Socors! Auxili! Espera, aguanta una miqueta més. Més de pressa! Afanya't, això pesa molt! De pressa! Ja estem salvats. Fills meus! Pare! Gràcies, amics meus. Com us puc recompensar? Però si són esclaus, no els ha de recompensar! Ja n'hi ha prou. Aquest és el meu problema. Marxeu d'aquí. Jo m'encarregaré de... I la meva recompensa,
Aquesta és la nova casa del cavaller Luci Sergi, construïda damunt d'un turó de la ciutat. Aquí viuen els nostres amics d'ençà que van actuar de forma tan coratjosa. Hola, Maria, com estàs? Molt bé, i tu? Ets aquí, Maria? Després d'un afaitat gairebé gratuït, Luci Sergi rebrà la seva clientela. Els visitants li exposen el seu problema i ell els dona consells, recomanacions. A canvi li ofereixen obsequis, monedes de plata o una cistella plena de queviures. Pere, porta'm la llitera. Luci Sergi va a visitar el seu protector per assegurar-li fidelitat absoluta. Al cap i a la fi... estem en bona companyia. Com està? Molt bé, gràcies. En vol una? Ui, que em fas mal! Aquests romans són molt deixats. Passen molta estona discutint sobre política. El Senat té la culpa de tot! Quedeu en llibertat. Aquest és el futur segons els Mireu estels. aquesta atleta tan Jo us fort! llegiré les I línies de la mà. aquesta atleta que ve de Núbia! I mireu aquesta noieta! Amics meus, veniu a veure el meu últim invent, la màquina que serveix per fixar columnes. Funciona perfectament bé. Mireu una altra vegada. Oi que és genial? No! No, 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 no! No, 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 no! No! Oh, oh, un moment, un moment! Atureu-la! Atureu-la! No! Vine de pressa, que fem tard. Hola. Hola. Vinga, anem. I fes la feina ben feta. 1, 2, 3,
4, 1 més 3 fan 4. La Terra és una bola suspesa en el cel, és una esfera sòlida i profunda. A l'interior de l'esfera, el sol fa voltes per il·luminar també els pobres que viuen a l'altre costat de cap per avall. Al llarg del riu Tíber, per on en Pere passeja, arriben les millors riqueses del món. Blat d'Egipte, oli d'Espanya, plom, coure, plata, ivori, teles, espècies, sedes... No, per allà, a la columna. Vinga, de pressa, vinga per aquí. Atureu-vos, atureu-vos. Més amunt, allà. Hola, què tal? Bon dia. Bon dia! Espereu-me. La constel·lació dels astres Què diuen aquí? permet preveure grans sí, catàstrofes que espereu-me. començaran en unes hores. T'ho agraeixo molt, amic meu, però ells no s'atreviran. No. Tu també, fill meu. Oh, Cèsar! Alguns decennis més tard, va néixer un nadó que va marcar l'any 0 de la nostra era. I aquest esdeveniment serà el de més repercussió en tota la història humana.